Sabem molt bé que la cultura és l'ànima de la Barcelona del segle XXI i per això ha estat una de les nostres prioritats. En aquests 4 anys hem invertit 200 milions d'euros en equipaments culturals i més de 168 en projectes culturals. Barcelona ha de ser una capital cultural del món, ens ho creiem, i és per això que hem creat el Fons de Capitalitat Extraordinari que afegeix a la dotació inicial 20 milions d'euros per garantir el futur dels grans equipaments culturals que ens projecten portes en fora. MACBA, l'Auditori, Teatre Lliure, Mercat de les Flors, Fundació Miró, Fundació Tàpies, Liceu, MNAC, Palau de la Música, així com el CCCB i el Museu Marítim. Estem preparant Barcelona per ser la capital del nou estat, una capital activa, creativa, innovadora, humana i integradora, amb la cultura i el coneixement com a eixos vertebradors de la seva cohesió social i com a elements identificadors d'aquesta capital. El patrimoni històric, artístic i arqueològic conforma el llegat cultural de la ciutat. Mai no s'ha potenciat tant com ara la protecció, l'estudi, la difusió i l'ampliació del patrimoni cultural, posant en valor incrementant les col·leccions patrimonials i recuperant espais pels barcelonins i les barcelonines. L'obertura de 3 nous grans equipaments, com el Design Hub Barcelona, el Born Centre Cultural i el Museu de Cultures del Món, alhora que la recuperació, entre d'altres, de 3 espais patrimonials, com el Castell de Montjuïc, el Recinte Modernista de Sant Pau i la Casa Muñoz Ramonet, ofereixen una mirada àmplia i transversal sobre la riquesa del nostre patrimoni. Barcelona disposa de 20.000 metres quadrats de 9 centres patrimonials i museus més propers i accessibles, com ho demostren els 8 milions de persones que els han visitat el 2014. La potència dels nostres creadors ha estat el motor que ha fet avançar Barcelona. Ha estat així històricament i ara també. Hem reforçat l'ecosistema creatiu amb el Parc de Recerca Creativa del Canòdrom, la Fabra i Coats i les noves fàbriques de creació al Poble Nou i les Corts. Disposem de 57 espais d'arts escèniques i més de 40 centres de la xarxa de fàbriques de creació, d'iniciativa pública o social, que generen centenars de projectes l'any. L'impuls d'un programa específic per a la cultura digital, la ciència, la cultura de la innovació i el coneixement ha estat també un dels eixos més destacats d'aquest període 2011-2015. La cultura a Barcelona combina la creativitat, la innovació, la ciència i la tecnologia amb les expressions d'arrel tradicional i popular. La promoció de la cultura popular reforça la riquesa d'aquest patrimoni immaterial i ens relliga amb la tradició, alhora que és una formidable eina d'integració i cohesió. El nostre suport a l'activitat cultural de Barcelona s'ha manifestat en la col·laboració amb els més de 150 festivals que s'hi celebren, alguns dels quals, amb una gran vocació internacional, són referents al món. I és que la participació i la capacitat de la societat cultural barcelonina de ser protagonista de la vida de la ciutat forma part de la nostra manera de ser. Des del Govern Municipal hem engegat iniciatives encaminades a fer més assequible l'accés a la cultura. Aquesta recerca en l'equitat en les oportunitats culturals és la raó de ser de totes les accions. I és que la cultura només té sentit si és cultura per a tothom, d'una proximitat robusta, tot fent costat al comerç cultural de barri, concedint ajuts per a la rehabilitació d'ateneus i impulsant la xarxa d'equipaments com les biblioteques, els centres cívics, les cases de la festa, entitats que enriqueixen el territori i connecten els ciutadans. Treballar per la cultura ens agrada. És una empresa apassionant i inesgotable. I ho volem fer amb vosaltres i construir entre tots la Barcelona que somiem.